a veure, estic sencera? Tinc totes les punxes? Una, dues, tres... Uf! Menys mal! Només m'hauria faltat trencar-me una. Ui, i tots vosaltres qui sou? I tu qui ets? I tu? I tot això? D'on ha sortit? Ai, he sentit un soroll horrorós que no m'agrada gens. Espero que no se m'hagi despenjat res. El més petit desperfecte enviaria tot el mecanisme a fer punyetes. Ei, tu! Però tu qui ets? Això és una propietat privada, és a dir, meva. Suposo que no has tocat res, oi? No, no. Ah, millor. La gent que toca les coses que no són seves em posen nerviós. Tu ets el propietari d'aquest tinglado? Perdona? Has dit tinglado? Mm. Això, a part de ser un barbarisme, és un insult contra la meva instal·lació. Per la teva informació diré que això és un calendari. El calendari d'Advent. Molt bé, doncs et felicito. Oh, gràcies. Em pots deixar la teva escala? Escala? Quina escala? Home, segur que per muntar tot aquest tingla... calendari, has hagut de fer servir una escala. Home, evidentment. I me la deixes o no? I per què la necessites tu, una escala? No fas cara de saber canviar bombetes. Doncs la necessito perquè es necessiten les escales per pujar. Pujar? Pujar on? Ja t'he dit que el meu calendari no es toca. Què hi ha allà dalt? Necessito l'escala per pujar al cel. Punxetes, no et segueixo, eh? I necessito l'escala per pujar al cel. Acabes de repetir la mateixa frase. Si abans no t'he entès, ara tampoc. Doncs sí que et costa d'entendre les coses, senyor calendari. No. Jo no em dic senyor calendari. Jo em dic llaminer. I mira, t'ho dic jo i t'ho diu tothom, que segur que la poden cantar amb mi, ja ho veuràs. Escolta. Llaminer, llaminer, ja ha arribat el llaminer. Un bastó de caramel i un barret de sucre. Un vestit de colors ple de dolços i bombons. Les sabates i els mitjons plens de ratlles són. Sempre amb un somriure que et pico d'ullet. El meu calendari sempre estic content. Llaminer, llaminer, ja ha arribat el llaminer. L'alegria del Nadal. Punxetes, em dic Estel. Ui, que original! Per si no t'has adonat, sóc una estrella. Ho havia captat? Aleshores, és fàcil d'entendre on he vingut. Que tu? Que tu has vingut del cel? Sí, bé, per ser més exactes, he de dir que he caigut del cel. Però i això com pot ser? Vull dir que com ha passat? Bueno, ha estat un accident. Jo sóc molt mona, però també molt tafanera. Ai, la tafaneria m'agrada. No em posa nerviós. A mi, des d'allà dalt, m'encanta mirar baix. Veig tantes llumetes, tanta gent que es mou, que sense adonar-me m'he abocat tant que de cop i volta... Aval i patapam. Oh, així, patapam, pam, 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 que per poc aixafes el meu calendari. I ara hi vull tornar a pujar allà dalt. Em pots ajudar? Doncs em sembla que no. La meva escala no té pas els graons que tu necessites. I tampoc serà enlloc on hi hagi un ascensor que pugi directe fins al cel. Però jo de tu no m'amoneria gaire, Punxeta. Sí. Estel, aquí baix està molt bé, eh? I a dalt, hi ha una pila d'estrelles. No crec que em vingui d'una... T'equivoques! Quin susto! Has dit susto? Mm-hmm. És un barbarisme, això. Hem de dir amb surt i sí que ve d'una. Si jo no puc tornar al cel, saps què passarà? Oh, il·lumina'm. Aquest any els Reis d'Orient no trobaran Sabadell. Què has dit? He dit, aquest any els Reis d'Orient no trobaran Sabadell. M'estàs dient que si no aconsegueixes tornar al cel, aquest any els Reis d'Orient no trobaran Sabadell? Déu meu, senyor! Això no pot ser! Què vol dir que els Reis d'Orient no trobaran Sabadell? Això és la bestiesa més gran que he sentit mai! Una bestiesa, no? Un gran desastre! Oh, quan ho he sentit gairebé em cau la vareta de les mans! Qui són tots aquests? La teva família? Com si ho fossin. Són... són els veïns, els habitants del meu calendari. Hola!
Jo sóc el soldadet trencanous. Sóc fort, valent, simpàtic i també sóc molt... presumit, cregut i el que em trepitja... Ah! Com ballo? Això és mentida. Ai, jo sóc la ballarina, lleugera com un flot de neu i delicada com una papallona. I que no pot parar mai de ballar. Mirades que surten del cor, no deixem mai de ballar. Carícies que ho volen i tot, embruixats pels sentiments. I és llavors quan contemplem el miracle de l'amor. Ara em toca a mi! Tens al teu davant el més gran xef de dolços i caramels que mai hagis conegut. Diguem que sóc com un gran mag que es belluga entre els fons. És el cuiner. També cantaràs? Quan jo era un nen petit, els meus pares tenien un neguit. De dia i de nit preguntaven: i què vols ser quan siguis gran? Ni arquitecte, ni bomber, ni astronauta, ni metge, ni fuster. Jo tinc les idees molt clares i sempre els deia: jo vull ser cuiner. Uau, mai havia conegut uns personatges tan divertits. Ho veus? Em troba divertit. Divertits? Tots. Ho ha dit en plorant. I tu qui ets? Home, és evident, no, punxetes? Un gran vestit, una vareta màgica a les mans... Llaminer, deixa'm presentar-me a mi. Ara també cantarà. Això sí que no pot ser de cap manera. Ah, i això per què? Oh, perquè les varetes màgiques només poden ser agafades per les fades. Si no, perden el poder. Vaja. Se'ls fonen els ploms. Oh, com a tu, pel que veig, no? A mi? Home, per ser una estrella estàs una miqueta apagadota, no? Ai, no siguis poca salta, Llaminer. No, no, de fet és veritat. Les meves culleres brillen més que tu. Home, clar que estic apagadota, com diu aquest. Ja m'hauria agradat veure com haguéssiu quedat vosaltres després d'una caiguda com la meva. Ai, és que és veritat. És una estrella accidentada. Ai, pobreta. Ha quedat feta una piltrafa. Una bírria. Un nyap. Us ho han dit mai que sou molt bons animant el personal? Sí. O sigui, resumint la situació. Un drama, ves? Oh, calla. La situació és: sóc una estrella que he caigut del cel. Per culpa de la patacada m'he apagat i ara no trobo la manera de tornar a pujar allà dalt. Oh, oh, i tu, amb la vareta màgica, no hi pots fer res? Oh, escolta'm, jo faig màgia, no miracles, tu. Bueno, i el gran xef? No pot fer un pastís d'aquells de casaments amb molts pisos? Jo sóc cuiner, no arquitecte, xato. I si tu, que ets tan fort, l'agafes i la tires en l'aire? Sí, jo sóc molt fort, però crec que l'únic que aconseguiria és deixar-la penjada de dalt d'un arbre. Ai, doncs sí que som inútils tots plegats. Però escolta'm una cosa. Abans has dit que els Reis d'Orient no trobaran Sabadell. Això. Què hi tens a veure tu amb els Reis d'Orient? Sí, segur que tots aquests també volen saber-ho. Doncs mireu, com tothom ja sap, els Reis fan un viatge llarguíssim i per no perdre's van seguint la Sia d'Orient. Ai, sí, és aquella que posem al pessebre, que té unes... Calla!
Llavors, l'estrella d'Orient va trobant de tant en tant una estrella que brilla més que les altres, que és doncs, la que li ensenya on hi ha una ciutat, un poble... Ah, ja ho entenc, per no deixar-se en cap. Exacte. Ah, jo també ho entenc. I tu ets l'estel que els hi ha d'ensenyar on està Sabadell. Sí. Oh, doncs sí que ets important, tu no? Però si ara és aquí baix... Olla rovellades no et trobarà! Oh! I l'estrella passarà d'allà! No! I els Reis d'Orient també! Què? Oh, quin drama! Oh, és desesperant! Oh, jo em sento com quan se'm crema un pastís! Ai. Oh. Ai, doncs ja diré com arreglem tot plegat! Home, si no trobem la manera de fer-la tornar a pujar! No sé per què el cel ha d'estar tan en l'aire! Oh! Un moment! Un moment! Què? Ja em sembla que ja ho tinc. Ja ho té. El què? No ho sé. Sí. Ai, ara s'ha cridat. Què és el que tens? Ui, ja tinc la solució. Feliciteu-me. Et felicitarem quan ens l'hagi d'explicada. Ah, ben dit. Ai, d'acord, escolteu. Atenció. Els Reis arriben a Sabadell el 5 de gener. El dia de la cavalcada. Exacte. Això vol dir... que l'estrella d'Orient, que els fa de guia, ha d'anar abans que ells. Exacte, perquè si no, no podrien seguir-la. Exacte. Doncs si nosaltres aconseguim que l'estrella d'Orient arribi a Sabadell un dia abans, guiarà els Reis fins aquí! Sí, soldadet? Quan dius nosaltres? Sí. A qui et refereixes? Oh, doncs a tots els habitants de Sabadell. Els més grans, els més menuts, els més simpàtics, els més rondinaires, els de quatre potes, els de dues... Sí, tots, queda clar, sí. Sí, però què representa que hem de fer perquè la gran estrella ens vegi? Posar-nos a cridar com si fóssim nàufrags? Oh, fer una cassolada! Ui! Ai, doncs això no ho sé, veus? Ai, doncs quin pla més tronat! Sabadell. Ah, sí? Ah, sí? Sí, la ciutat ha de ser feliç. Feliç? Com més feliç és una ciutat, més brilla i, per tant, més es veu des de dalt del cel. Si procurem que durant una estoneta al dia els habitants de Sabadell s'unin de les seves preocupacions, de les seves manies, deixin d'enrondinar i es dediquin a somriure, aconseguirem que la ciutat brilli molt i segur que l'estrella d'Orient la veu. Oh, és fantàstic! Així que només cal que deixem d'estar preocupats. Sí, hem de deixar de rondinar. I de tenir manies. I somriure. Exacte, hem de somriure al Nadal. Ai, quina frase més ensucrada, m'encanta. Doncs això és el que farem. Des d'avui i fins al dia 4 de gener ens dedicarem a fer somriure a tot aquell que ens vingui a veure. Ui, que es prepari l'estrella d'Orient. Quedarà enlluernada amb el brilli-brilli de Sabadell. Sí, ui, ja. Què fas? Això ja ric, així ja avanço feina. Un moment, perquè encara no ho tenim tot solucionat. Mec. Ah, no, és veritat. Tenim la solució perquè l'estrella d'Orient ens vegi, però no el desllorigador perquè l'estel pugui tornar a pujar al cel. No, però sí. Eh? Vull dir que sí que hem trobat la manera de tornar a pujar. Ah, sí? Sí, la mateixa estrella d'Orient, amb el seu brilli-brilli, és la que em donarà la força per tornar. Oh, i et tornarà a encendre. Sí, i em retornarà ben il·luminada. Ui, doncs aleshores ja sabem què hem de fer fins al 4 de gener. Ui! Ha, compte! Opa, no preocupar-nos! Ser feliços! I somriure al Nadal! De poder celebrar temps de sorpreses, de regals, il·lusió, de galets i torró. Has de fer un arbre gegant, posa-hi adorns però que sigui llampàs. Ets de dos, fins als mitjons de la llarga pot. Vull que siguis feliç, somriu al Nadal, surt al carrer sobre els maldecats. No estiguis preocupat, ni que estiguis content, somriu al Nadal,
un bon vers. I si et portes bé, pot venir al baratxell. I el dia 5 que arriben els reis, vull que siguis feliç, somriu en Nadal. Surt al carrer a cantar i ballar, repte de sobres, mal de cas, no estiguis preocupat. Vull que estiguis content, somriu en Nadal. Ara ho fa de senyor si val. Fins aquí arriba la nostra història d'avui. Però això no acaba aquí. Cada dia podeu venir a veure'ns i estarem molt contents. I recordeu que hem de cantar, ballar, ser feliços i somriure al Nadal! Ah, i si aneu ara mateix cap a la caseta del llaminer, podreu saludar els personatges i, si voleu, fer-vos una foto amb ells. Del cel. L'estel de Nadal ha caigut del cel i ha anat a parar aquí, a la plaça Doctor Robert, on s'ha trobat amb el llaminer, el cuiner, la fada i les diferents i el soldadet de plom. Com dèiem al principi, davant la gran afluència de gent, s'ha programat un segon passi avui del Somriu al Nadal d'aquí a una hora, a 8:15. Nosaltres no marxeu, perquè d'aquí res, pocs minuts, podrem parlar amb el llaminer. Primer espectacle fet, doncs, d'aquest Somriu al Nadal, on el llaminer i tots els veïns d'aquest calendari d'advent han trobat, podríem dir, la fórmula perquè l'estel pugui tornar a pujar cap al cel. Perquè, clar, què passa si l'estel no puja al cel? Doncs que els reis d'Orient no podrien arribar a Sabadell. Una cosa realment impensable. Com dèiem, no marxeu del Twitch de Ràdio Sabadell, perquè d'aquí res, pocs minuts, podrem parlar amb el llaminer per preguntar-li ara què toca fer, perquè clar, sense estel és impossible que els reis arribin i nosaltres volem que els reis d'Orient arribin a Sabadell com cada any. No marxeu d'aquí al Twitch, en un parell de minuts tindrem el llaminer amb nosaltres. Recordem un cop més que d'aquí una hora a 8:15 hi haurà un segon passi d'aquest Somriu al Nadal amb el llaminer i amb tots els veïns, tots els habitants d'aquest calendari d'advent. Aguanteu aquí al Twitch de Ràdio Sabadell, podem veure com la gent corre cap a fer-se una fotografia amb els personatges del calendari
d'Advent. És una de les novetats d'aquest any, que és que cada cop que s'acabi aquest espectacle, sobretot, recordem, en l'últim passe del dia, és a dir, el de la tarda o el vespre, normalment la gent, els nens i nenes, podran anar a conèixer el llaminer, així com també els diferents habitants d'aquest calendari d'Advent a la caseta del llaminer, com ja ha passat durant tot el calendari d'Advent. Moltíssima gent en aquest primer passi del Somriu al Nadal que heu pogut seguir pel Twitch de Ràdio Sabadell, un primer passi on hem pogut veure que malauradament l'estel ha caigut del cel i ha vingut a parar aquí a Sabadell. I ha sigut el llaminer i els seus amics qui l'intenten ajudar quan han trobat la fórmula perquè des d'ara i fins al 4 de gener l'estel pugui tornar a pujar cap al cel i portar els Reis d'Orient cap aquí. No marxeu del Twitch, com dèieu, no marxeu, perquè d'aquí res, dos minutets, tindrem el llaminer amb nosaltres per parlar de què toca fer ara, què podem fer els sabadellencs i sabadellenques per ajudar a l'estel a tornar a pujar cap al cel i perquè d'aquesta manera els Reis d'Orient puguin arribar a Sabadell quan toca, perquè si no, malament dat. Estem esperant el llaminer, aviam si pot baixar a respondre unes preguntes aquí al Twitch de Ràdio Sabadell per veure com podem ajudar tots i totes des de casa, des del carrer, venint aquí a la plaça Doctor Robert, com podem ajudar doncs, a l'estel perquè pugui tornar a pujar cap al cel després de que avui hagi caigut i hagi anat a parar aquí a Sabadell. Com dèiem, en dos minutets el llaminer baixarà cap aquí. Passa que avui hi ha molta, molta, molta gent que es voldrà fer fotografies amb ell i amb els altres personatges del calendari. Recordem, hi ha hagut un tal accident de gent que s'ha hagut de programar un altre passi d'aquest Somriu al Nadal. Sí, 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 n'era conscient, però amb l'eufòria del moment, però sí, sí, sí. Espera que no et senti.
Doncs ja el tenim aquí, ja el tenim aquí. Nens i nenes de Sabadell, tenim aquí amb nosaltres el Llaminer. Moltíssimes gràcies per venir. Què ha passat avui amb l'Estel? Oh, què ha passat amb l'Estel? Que no ho heu vist? Bueno, que no ho heu sentit, que va també des de la ràdio. No, vull dir, ens ha passat una cosa molt greu. Què ha passat? Ha caigut un Estel del cel, però no és un Estel qualsevol, eh? És l'encarregada de guiar l'Estrella d'Orient fins aquí. Per tant, tenim un problema. Si no, clar, molt fort, perquè si no aconseguim que torni a enlairar-se i que torni a pujar al cel, doncs clar, l'Estrella d'Orient no veurà Sabadell i els Reis Mags passaran de llarg. I ara què hem de fer? Què hem de fer tots els sabadellencs, els nens i nenes que vulguin ajudar a que l'Estel torni a pujar i que, clar, sobretot, que els Reis d'Orient vinguin, què hem de fer? Ah, doncs mira, hem fet un consens i entre tots els habitants del calendari hem decidit que la millor manera perquè l'Estel es torni a encendre i torni a pujar cap al cel és somriure, clar, somriure, passar-nos bé aquests dies, gaudir de la família, dels amics, i segur que tot això farà que l'Estrella torni de cop cap a casa seva. Per tant, nens i nenes de Sabadell, sobretot, toca ser feliços, somriure, portar-se bé també entre... El què? Portar-se bé, també. Home, això sempre. Això essencial. Res, això és essencial. Això ve de fàbrica, ja. Més que res, també. Però si volem que els Reis Mags ens portin algun regalet, això, clar. Home, perquè si no, res de res. Res de res. Jo un any em vaig portar malament i... Piles de carbó. Carbó i prou. Doncs ja ho sabeu, us ho ha dit el Llaminer, toca portar-se bé. Superbé. Llaminer, pregunta ràpida perquè... Segon passi, què ha passat avui? Bueno, és que hi havia una gentada, hi havia molta gent aquí a la plaça, davant del calendari, i hem dit, escolta, no podem deixar la gent fora. Així que en farem una altra ara a continuació, i després tothom que us vulgui fer fotos amb nosaltres estarem a la meva caseta una estoneta, eh? Perfecte, doncs et deixem anar cap allà. Moltíssimes gràcies per venir i que vagi molt bé aquest segon passi, i sobretot, tothom a somriure. Tothom a somriure al Nadal, sobretot. Perfecte, moltíssimes gràcies. A vosaltres, que vagi molt bé. Adéu. Adéu. Doncs ja ho veieu, nens i nenes de Sabadell, ho diu el Llaminer, toca somriure, toca també venir aquí a la plaça Doctor Robert amb aquest somriu al Nadal per ajudar a tornar a pujar l'Estel cap al cel i que vinguin els Reis d'Orient. Fins aquí el nostre Twitch d'avui, d'aquesta tarda, amb l'espectacle Somriu al Nadal. Si el voleu recuperar, no patiu, d'aquí res. Mitja horeta estarà penjat al canal de YouTube de Ràdio Sabadell. Que vagi molt bé, bona tarda.